país com el nostre, quan seran el col·legi professional en contradicció amb la llei marc, un jurídic estable gràcies a una legislació de desplotació o de les despeses mensuals. Responent pel final, mira, per això estem negociant amb els uns criteris en la 2 i que gestionen globalment el 23% dels llocs de treball del nostre. Si mirem cap al sud, països amb els quals nosaltres hi tenim una relació especial, saludo avui aquí, això una, per una banda, i aprofitant que vostè ha fet menció. Sortirem, evidentment, sense badar. Per això significa Què volem dir quan parlem d'un estat fort? Per nosaltres un estat fort és el que hem estat